Sí, no et preocupis. Agafa una miqueta més de tinta. Sembla una sandvitxera. Sembla allò que es fan els sandvitxos. Oh, els biquinis. Vols aixecar-ho tu, aviam? Ei, llegeix el teu nom? Superbé, no? Sí. Agafem la capçalera d'esclat. I aquí és que hem de posar una mica de llit perquè toqui, perquè són eines que són molt antigues. Aquesta és una impremta, una premsa mexicana, però és veritat que amb el temps hem de fer a força repartida tota la premsa. Pots provar una altra vegada, Miret? Sí, m'apreta. Ara és el moment de la màgia. Aviam si surt l'unicorn. Si està aquí dins, sortirà. Vols agafar tot el paper? Mola, eh? Molt bé, i així